Benvinguts al programa de televisió digital. Avui parlarem de Girona. Girona és una ciutat de Catalunya. Està situada a Levante. Quants habitants té? Hi ha aproximadament 97.000 habitants. I a quina distància està de Corbera? Hi ha una distància de 109 quilòmetres. I com es pot arribar? En autobús, taxi, tren o en cotxe. I què es pot visitar? Hi ha passeig bonics, com el Casville, la catedral i sarcòfag de Sant Pere. On es pot arribar? Hi ha molts hotels, el més car són l'Hotel Nord del 901 i l'Hotel Gran Autonomia de 4 estrelles, i el més barat és l'Oreal Girona de 3 estrelles. Què s'hi pot menjar a Girona? Hi ha el xixo, la botifarra rosa, la vegueria de Girona i la ratafia. Quines festes es fa a Girona? Celebren el Fes de Flors i el Dia Internacional de la Música. Quins dies es fan? El Fes de Flors es fa el mes de maig i discorrem amb flors de diferents espais de la ciutat. Dia Internacional de la Música es fa el 21 de juny i s'organitzen concerts en diferents espais de la ciutat. Bé, ja podem finalitzar el programa? Sí, ja he fet un panorama general de la ciutat. Ens veiem la setmana que ve. Adéu.